Durant quatre dies, el Club Tenis Sabadell va acollir el millor squash català amb la disputa del Campionat de Catalunya. Més de 80 jugadors i jugadores van lluitar per un títol que en categoria femenina va tornar a aconseguir Marta Latorre. La jugadora del Club Natació Lleida va tornar a exhibir a Sabadell un alt nivell de joc que li va permetre superar rondes amb solvència fins a arribar a la final amb Àngela Gómez de l'Esportiu Rocafort. La Torre va haver de lluitar cada punt per acabar superant la seva rival per 3 jocs a 1 en una final molt intensa que li va permetre revalidar el títol de campiona de Catalunya. Ha sigut una final difícil, veníem una mica amb poc físic i no acabava d'entrenar, però bueno, és la final, a tirant de la tècnica del cap i... 3-1, crec que és un bon resultat, segon any consecutiu que guanyo el campionat i estic molt contenta. En categoria masculina, el campionat va viure el darrer partit com a professional del 12 vegades campió català Oriol Sàlvia, que a Sabadell es va veure forçat a cedir el protagonisme dins la pista als 3 subcampions d'Europa Júnior, Edmond López, Bernat Jaume i Iker Pajares, que juntament amb Richard Williams i Ivan Flores van posar el llistó del campionat de Catalunya molt alt. Precisament Iker Pajares i Ivan Flores, companys del Club Malibu Esportiu, es van veure les cares en la gran final del campionat català. Flores, que volia revalidar el títol de campió aconseguit l'any passat, tenia davant una de les més joves promeses de l'esquaix europeu. Flores va fer valer la seva veterania en un partit en què es van disputar tots i cadascun dels punts, una duresa física que no va pesar en el sabadellenc, que es va acabar emportant la final per 3 jocs a 1, i va doblegar un lluitador Iker Pajares que ho va donar tot dins la pista. Primerament que ha sigut una final molt disputada, molt dura. Han hagut diverses fases del partit. Des del primer joc he intentat fer un joc consistent, un joc dur. He aconseguit emportar-me el primer joc, que era clau, per agafar confiança. Amb el segon joc he anat tota la zona remolc, he anat tota la zona darrere de la pilota. He pogut lluitar, he pogut sentar-me a la pista i posar-li una miqueta allà d'empenta, me n'he emportat. I el més dur ha sigut el tercer. El tercer ell ha sigut molt superior, els punts han sigut molt llargs, ell estava tota l'estona atacant-me, però bueno, al final han hagut alguns punts decisius que m'ha agafat un altre cop la motivació i l'esperança de poder emportar-me al partit. Sí que tenia un punt d'ansietat, però bueno, al final he pogut aconseguir el partit, molt content, segon any consecutiu, d'aquest estic molt content. Segon campionat català consecutiu per Ivan Flores, que va demostrar a Sabadell que és el millor jugador català en l'actualitat.